Sí que des que he començat a treballar aquí m'ha interessat una mica el true crime i en concret una cosa que em va interessar va ser una sèrie documental de Netflix que es deia The Night Stalker, que parlava de Richard Ramírez, que és un assassí en sèrie que va estar per Califòrnia. I em va interessar perquè a l'hora de treballar em vaig fixar també que els true crimes són tots bastant semblants a la manera d'organitzar-se i us recomano per qui ho vulgui veure. Crims. Porta 1. Jo m'adono que m'agrada aquest gènere als anys 80, quan treballava al diari Segre i començo a fer tribunals i successos. I veig que anar a un judici és una cosa interessantíssima i anar a cobrir un accident o un crim és una cosa interessantíssima i després explicar-ho encara és més interessant. I d'allí vaig aprendre moltes coses, però a la vida